¿Qué es eso? ¿Cómo? Rafa desde hoy se convierte en el embajador de Kelly a nivel internacional. Yo siempre había tenido mucha ilusión de que pogués formar parte de nuestra imagen de esa empresa. Solo me queda agradecer sinceramente el que Rafa haya querido formar parte de nuestra familia. Gracias, Rafa. La conclusión que arriba es que en Rafael es tan más o molt més buena persona que tenista. Bueno, res, per això dic que poder ser ambaixador de Kelly a nivell internacional pues és tot un orgull, no? Un producte tan emblemàtic d'aquí de Mallorca i a més tan bo, que jo he menjat tota la meva vida, pues en aquest moment poder intentar ajudar a Kelly a expandir-se per tot el món pues és un orgull i moltes gràcies per haver pensat en jo i esperem que entre tots ho aconseguirem. Moltes gràcies i la veritat que des del començament hem tingut una relació excel·lent i segur que continuarà per molts anys. Gràcies. Gracias.